Somos redes neuronales de comunicación que organiza el cerebro en todo nuestro cuerpo y redes de comunicación con nuestro entorno natural y con nuestro entorno social. Por consiguiente, lo que nos hace humanos como especie es la comunicación significativa, la comunicación con conciencia y con sentido. Por tanto, el proceso y el acto de comunicación es lo decisivo en toda persona humana, desde la existencia individual hasta la organización social. La societat ha canviat i, per tant, emergeix un nou concepte, que és el de formació al llarg de la vida. En un món que està canviant, s'ha d'aprendre contínuament. I a vegades dic que no només s'ha de continuar aprenent, sinó que s'han d'oblidar coses que ja no són útils o no són vàlides en aquell nou context. Hi ha un canvi cultural molt important en els joves. Els joves que han nascut amb internet, que miren o s'apropen als mitjans de comunicació d'una altra manera i s'apropen al món educatiu d'una altra manera, no a la universitat, sinó a primària, secundària i educació superior. Que está digitalizada representa un 97% de toda la información en el planeta. Por tanto, vivimos en un mundo de información digital y la relación a la educación parte de la capacidad de transmitir esa información digital. L'any 93 vam rebre l'encàrrec de fer una nova universitat a distància i vam pensar que en un món que està canviant havíem d'imaginar alguna cosa diferent i innovador. S'havia de fer ús de les noves tecnologies per trencar les barreres del temps i de l'espai i eliminar les distàncies. I per això no n'hi vam dir mai universitat a distància, sinó una universitat oberta. I fent un ús d'un nou concepte, que és el concepte de campus virtual. Per poder estar en relació permanent i establir una relació afectiva i càlida entre l'estudiant i el professor o entre el col·lectiu en conjunt. Va ser absolutament innovador en el món universitari mundial el fet que sorgís una idea de campus virtual amb una aposta clara per internet i per les xarxes com a mitjà de comunicació entre estudiants i professors. Aleshores, va ser una aposta atrevida en el seu moment, però que va permetre, doncs, renovar totalment el que era el panorama de l'ensenyament a distàncies. Per això, el primer lema d'aquesta universitat va ser la Universitat Oberta de Catalunya, la universitat sense distàncies. Aquesta va ser una primera etapa. Ara que tenim una utilització d'internet cada vegada més gran, jo diria que ens n'estem adonant de l'èxit real de la UOC, que no és tant la tecnologia, sinó que és que, degut a l'ús de les tecnologies, ha hagut de canviar el model d'aprenentatge. I el model d'aprenentatge que utilitza la UOC perquè utilitza les tecnologies de la informació i la comunicació és un model d'aprenentatge avançat que assegura qualitat i que, a més, és el punt de referència de les universitats a distància i tradicionals que volen canviar. No és que vulguin canviar, que han de canviar si volen ser útils per als estudiants digitals que en aquest moment estan arribant a les nostres institucions. Por tanto, es absolutamente pionera porque es, yo diría, la primera que sepamos, por lo menos, universidad en el mundo que se construye desde el principio 100% sobre internet y ha podido desarrollar tecnologías y métodos pedagógicos ligados a un entorno de internet. Thank you.
aquesta xarxa social hi deu haver unes 3.500 persones que són les que tenen cura de l'estudiant. O sigui, des del moment en què un estudiant diu vaig a veure si puc estudiar a la UOC i s'apropa a la UOC, ja immediatament té un tutor o una tutora que l'anirà guiant sobre què és el que ha de fer o com ho ha de fer. Per tant, els estudiants a la UOC, jo podria dir que se senten molt més acompanyats que en qualsevol altra universitat. Soc Albert Nolla, tutor del programa d'estudis de l'Àsia Oriental de la Universitat Oberta de Catalunya. El tutor de la UOC és la persona que acompanya l'estudiant al llarg del seu pas per la universitat. Hola, soc l'Eduard Fermín, soc consultor de dret i política a la UOC. I la meva tasca de consultor a la UOC consisteix en facilitar la tasca docent de l'estudiant, que pugui respondre als seus dubtes o les seves preguntes a docents. Soc Eugènia Santamaria, professora responsable d'assignatura de la UOC. La meva tasca consisteix bàsicament en el disseny de les assignatures per garantir el seu encaix en el pla d'estudis. Hola, soc la Sandra Baquedano, membre de l'equip d'atenció a l'estudiant de la universitat. Nosaltres som els responsables del servei d'atenció, des d'on gestionem les consultes acadèmiques i informàtiques que ens fan arribar els estudiants. Des de la seva matrícula, quan fan la matrícula, quan demanen certificats acadèmics, quan volen canviar-se d'uns estudis cap a uns altres, i també temes de quan tenen algun dubte sobre aspectes informàtics. Soc en Lluís Bordes. Soc llicenciat en Dret i en Ciències Polítiques per la UOC. Soc advocat i acabo d'engegar una consultoria amb dos companys d'estudis UOC. Soc Josep Sala, estudiant d'Enginyeria Tècnica en Informàtica de Sistemes a la UOC. Professionalment em dedico a la informàtica des de fa 20 anys. Soc cap de projectes, treballo en una empresa nord-americana, on combino la part de viatjar a casa client i treballar des del propi despatx. Va ser una universitat que m'ha permès estudiar sense tenir massa en compte els horaris i la posició geogràfica. The University of Oberta de Catalunya is definitely the most easy to use university environment that one can imagine. And it's also true that, you know, with your cell phone in your pocket, you're carrying the world in your pocket, and so why not the University of Oberta de Catalunya? It is clear that the possibility of having your whole classes on iPod or on the BlackBerry, these are things that actually are quite precious, and the pioneer in this mode of teaching, which is now very, very much distributed around the world, is the University of Oberta de Catalunya. Yo creo que en la UOC tenemos muy buenos enseñantes y es esto lo que, combinado con la capacidad tecnológica, permite el desarrollo de una universidad innovadora, puntera a nivel mundial. Hola, sóc diplomat en empresarials i llicenciat en Ciències del Treball per la UOC. La UOC ha sigut per mi una experiència terriblement positiva. De fet, penso que ha sigut el gran company de viatge de la meva carrera professional. Hola, sóc el Josep Jonàs. Em vaig diplomar en empresarials i llicenciar en investigació i tècniques de mercat. Gràcies a la UOC m'he preparat per afrontar els reptes d'un mercat actual. Us deixo, vaig a treballar. Soy Pilar Navarro, directora de Salones Profesionales de Feria de Barcelona. Me licencié en Publicidad y Relaciones Públicas por la UOC y actualmente estoy cursando Comunicación Audiovisual. El poder compaginar la faceta formativa con la laboral hace que la UOC tenga realmente un sentido muy importante en mi vida. La realitat, el present de la UOC, que és realment
excepcional i excepcionalment bo. I, per tant, té una base de partida pel seu futur molt, molt ferma. Jo diria que en aquests moments, segurament, el futur de la UOC passarà per diferents dimensions de la internacionalització i de convertir-se en una universitat virtual global. És una universitat oberta i flexible i que assumeix els canvis de la nostra societat, que són continus i molt importants, amb ment oberta, amb mentalitat oberta.